Divendres passat es va inaugurar el Convent de Sant Francesc, la 71a edició de l'exposició anual col·lectiva de pintors berguedans Memorial Jacint Codina. La mostra s'exposarà fins al dia 24 d'abril al Convent de Sant Francesc. S'hi poden trobar 53 obres pictòriques d'autors berguedans. L'exposició l'organitza l'Ajuntament de Berga amb la col·laboració de la família Codina Massaners. Precisament, la inauguració va comptar amb la presència de la vídua de Jacint Codina, Isabel Massaners, i la filla, Isabel Codina, les quals van agrair que la mostra s'hagi mantingut des de 1950, quan els integrants del Cau d'Art van exposar les seves obres. Enguany ha sorprès la presència d'artistes joves i obres creades per dones, molt celebrada per Isabel Codina, filla de Jacint Codina. El pare estaria molt content amb aquest espai, perquè queden molt bé els quadres aquí, i també permeteu-me que us digui que també estan molt ben col·locats, trobo que queden molt bé, fa molt goig, gràcies, i gràcies, regidora, i sobretot artistes. Moltes gràcies per continuar treballant, per pintar, per crear, i no podem parar. Hem d'anar fent perquè és molt important tot el que és l'art i la cultura. I també hi ha una cosa que també vull dir, és que també me n'alegro molt que siguem moltes dones que pintem. També em fa molta il·lusió. Des de l'Ajuntament també es va posar en valor l'augment de la presència femenina en el memorial, per bé que el nombre d'artistes participants es manté estable. Seguim doncs, amb aquest nombre d'inscrits de participants similar a d'altres edicions, però molt contentes d'això, doncs, no? Que enguany doncs, també hi hagi participació de joves, participació de pintores dones, que també doncs, ens anima, no?, a seguir amb la proposta, a seguir fomentant doncs, que es dugui a terme aquesta trobada de pintors i pintores berguedans. La inauguració va acabar amb un recital a càrrec dels alumnes del Conservatori de Música dels Pirineus, Roc Terrés, Raquel Carrera i Ariadna Palacios al clarinet, acompanyats per la professora del centre, Elisenda Martí, al piano.